Dani Pagès i tot l'esport. Set en Pur d'Esport. Parlem del Figueres. I nosaltres, que entrens en territori de Lliga Elit, anem a repassar el partit que va disputar la Unió Esportiva Figueres al camp del Vilanova, amb victòria per 1-2. Héctor Simón presentava per l'ocasió el següent 11 titular. Nacho Ferret en porteria, Uriel Brugnoni, Albert Genís, Ayub, Marbec, Xavi Ferron, també Otagné, Marc Pérez, Biel Carreras, Aniol Caselles, Pere Espunya. Els canvis que va realitzar el tècnic alt-empordanès van ser al minut 63, va donar entrada Maja Conde en substitució de Xavi Ferron, també al minut 70 va donar entrada Gerard Redondo en substitució d'Otagné i finalment al minut 82 entrava Ali Güell i sortia Biel Carreras. Van veure targeta groga per part de la Unió Esportiva Figueres, Sica, també Marc Pérez i Marc Bec, a més del delegat Paco Cardosa. També, en aquest cas, els gols van arribar, doncs, el 0-1 de la Unió Esportiva Figueres el feia Uriel Brugnoni, ben aviat, al minut 14. Ja al minut 89 empatava Elian Reyes, Elian Concepción, i al mateix minut 89, a la següent jugada, Ali Güell posava el 1-2 en el marcador. Nosaltres, que ja per saber com va anar el partit, el que farem serà anar a saludar el tècnic d'aquesta Unió Esportiva Figueres, l'Héctor Simón, el qual ja tenim a l'altre costat de fil telefònic. Héctor, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, un partit el passat dissabte amb victòria 1-2, potser sobre el paper del terreny menys propici, on es pensava que podia guanyar aquesta Unió Esportiva Figueres, no? Vista la classificació. Sí, una victòria important per nosaltres, sobretot per com la vam aconseguir, el treball que vam fer col·lectiu i creient en el pla de partit, amb la feina, i al final una de les premisses nostres és que no ens hem de fixar en la classificació i que l'equip pot guanyar a qualsevol camp, i bueno, l'altre dia ens ho vam poder demostrar nosaltres mateixos i que podem competir amb tothom, i vam sumar 3 punts molt importants. I també jugant molt bé, no? Superant el Vilanova en totes les facetes, no? Bueno, sobretot crec que la primera part vam fer una primera part, vam estar molt ordenats sense pilota, no vam deixar córrer el Vilanova, que tenia jugadors molt ràpids i desequilibrats a la part de davant, i després amb pilota poder no sortint des del darrere, perquè tampoc ho podíem fer gaire bé, però sí que tenint arribades i sent molt verticals, a part del gol que vàrem fer, vàrem tenir diverses ocasions per ficar-nos 0-2, però bueno, no ho vam aconseguir, i la segona part vam saber treballar més sense pilota, més juntets i sortint a la contra, que aquí també vam tenir alguna opció d'avançar-nos, de marcar el segon, i tampoc vam acabar de fer el gol, i bueno, al final vam patir, però vam aconseguir els 3 punts. Héctor, aquesta és la versió del Figueres que esperes veure, o que vol veure Héctor Simón en aquest cas? Sí, sobretot d'aquí al final de temporada, perquè sabem que hi haurà partits que podrem guanyar, hi haurà partits que podrem perdre, però sobretot espero la versió aquesta dels jugadors que sense pilota ser intensos, ser agressius, saber treballar i disfrutar sense pilota en moments que toca, i després en pilota ser valents. I si ara mateix nosaltres necessitem
5 ocasions per fer un gol, doncs n'haurem de fer 5. I si volem fer 10, doncs... si volem fer 2 gols, doncs n'haurem de fer 10. I insistir, vull dir, ser valents i insistir molt. Jo crec que aquest és el camí que hem d'agafar d'aquí a final de temporada. La propera setmana rebeu a la Pobla de Mafumet a casa, un rival també difícil i que està en una zona com la vostra, no? Suposo que fer-se força a casa també és una clau per seguir anant cap amunt, no? Sí, nosaltres a partir de demà, a partir de Vilanova, per nosaltres doncs, ja ha passat. Ens centrarem en el partit de la Pobla vinent a casa i seguirem treballant bé dia a dia, que l'equip això ho està fent. Jo crec que el partit de la setmana passada haurà alliberat una mica els jugadors i a treballar el partit com qualsevol altra setmana, sapiguem que a casa doncs, hem de sumar i hem de fer-nos forts a casa nostra. Doncs Héctor Simón, míster, de veritat, moltíssimes gràcies per atendre'ns una setmana més i moltíssima sort de cara al partit del proper diumenge. Molt bé, moltes gràcies. Això, doncs, que és el que ens comentava el tècnic de la Unió Esportiva Figueres, Héctor Simón, un Héctor Simón que ens deia doncs, que aquesta és la versió que vol veure de la seva Unió Esportiva Figueres. I nosaltres el que farem ara serà anar a parlar amb un dels nous fitxatges d'aquesta Unió Esportiva Figueres. Ell ve del Calonja, segona catalana. És un jugador doncs, que ha incorporat la Unió Esportiva Figueres i doncs, ja va disputar aquest passat diumenge el seu partit. També va debutar ja a Vilatenim la passada setmana i, per tant, doncs, estem parlant de Marc Pérez. Anem-lo a saludar ja. Marc, molt bona tarda. Bona tarda, bones. Bé, el passat dissabte una victòria al camp del Vilanova que 1-2, molt, molt important, no? Feia falta, no? Sí, exacte, eren importants els 3 punts, estem en una situació que no és molt bona, però bueno, seguim amb els entrenaments, entrenant molt dur, amb sacrifici i esforç. I bueno, anàvem al camp del Vilanova, que era un camp molt complicat. Nosaltres tenim clar el que hem de fer, una defensa molt forta, les pressions, i vam fer gol al minut 15, i bueno, vam seguir lluitant, el Vilanova atacava, i bueno, al minut 92 ens van fer el gol, que era l'empat. Va ser molt dur, la veritat, però l'equip va seguir lluitant, esforçant-se, i al minut 94 doncs, va vindre la victòria. Van fer el nostre gol. Marc, tu t'has incorporat a la Unió fa pràcticament 15 dies, procedent del Calonja. Explica'ns una mica com t'arriba l'oferta del Figueres i suposo que vas acceptar amb els ulls tancats, no? Sí, exacte. Jo al final ho vaig veure com una oportunitat d'anar a categories cap endalt i no m'ho vaig pensar gaire. Jo jugava al Calonja, com bé has dit, i em va arribar l'oferta, van contactar amb mi i estava clar perquè el Figueres volia que anés, el Calonja volia que em quedés a Calonja i jo al final vaig pensar en mi, en escalar categories i vaig anar cap allà. Marc, són 2 categories de diferència. Quines diferències has trobat entre la Lliga Elit i la segona catalana? Primerament, trobo que hi ha molta més responsabilitat. El ritme és molt diferent també, tant en entrenos com en els partits, tot molt més intens. I de moment estic encara en adaptació, cada cop em trobo molt millor. També l'equip i el cos tècnic ha fet que sigui bona la meva adaptació, m'han ofert molta confiança i m'apoyen i això, confiant en mi. I ja per acabar, Marc, com a jugador, com et definiries com a jugador? Bueno, a mi m'agrada sempre estar concentrat, ser intens, deixar-me tot en el camp i amb electricitat. M'agrada
o de moment en el Figueres encara estic en un procés d'adaptació i he d'agafar més confiança personal, però és això, m'ho deixo tot al camp, intento lluitar i cap pilota es dona per vençuda. Doncs, Marc Pérez, de veritat, moltíssimes gràcies per atendre'ns, felicitats per la victòria A tu. i també doncs, molta sort de cares als propers partits. Moltes gràcies. Això doncs que és el que ens comentava el nou jugador de la Unió Esportiva Figueres, Marc Pérez, que incorporat fa 2 setmanes a la Unió Esportiva Figueres, està convencent a Héctor Simón i de moment doncs, aquest passat cap de setmana ja va disputar tot el partit i en el primer partit en què estava disponible l'anterior setmana també va gaudir de minuts. Nosaltres que continuem el nostre 107 Empordà Esports d'aquest dilluns. 1, 2, 3, ja! Els centres esportius municipals ja estan a punt perquè tu no paris de fer esport.